La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida va celebrar dilluns els 30 anys a la Sala Gomis d'Ontinyent, en un acte on es va destacar que la unió dels 34 pobles l'han convertida en un exemple viu i pràctic de comarcalització. Al llarg d'estos 30 anys, per tots els pobles de la vall han anat passant els diferents partits polítics. Tots han ostentat l'alcaldia en un moment o altre. També han anat succeint-se els diferents partits a la presidència de la Mancomunitat. Però crec que si alguna cosa hem tingut totes i tots clars és que sempre la Vall d'Albaida estava per damunt de qualsevol tipus de color polític. L'acte va comptar amb més de 200 espectadors entre treballadors, expresidents, alcaldes i alcaldesses, els directors generals Toni Such i Rebeca Torró o la consellera de Justícia, que va recordar la seva infància al Ràfol de Salem, el pas per l'Institut Josep Segrelles d'Albaida i no es va oblidar de la Llei de Mancomunitats. El Consell és conscient del rellevant paper que les mancomunitats de municipis han de jugar en la futura articulació territorial de la Comunitat Valenciana. Per això, impulsa una norma que pretén dotar-les d'un marc legal que millori els mecanismes per a la seva creació i funcionament i que facilite la labor dels seus òrgans de govern. L'esdeveniment, presentat per Anna Blanco, va repassar els serveis que ofereix l'entitat comarcal. Un trio d'ad libitum va posar la música i Edu Borja les titelles. La literatura eròtica va servir com a detall i es va oferir adob orgànic, marxandatge turístic i un periòdic commemoratiu als assistents. Una xicoteta mostra de tot el que es fa a la Mancomunitat. Hem treballat molt dur per comandar la Mancomunitat en un moment en el qual les administracions superiors es creuen aquell terme que massa vegades sembla una quimera, que es diu comarcalització. Des de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida ens posem a disposició dels quimerosos, els que no veiem clar en què consisteix això, per traslladar-los la nostra experiència. El president va aprofitar la vinentesa per anunciar l'obertura imminent de la planta de transferència de Bufali, així com d'un punt d'informació comarcal al centre comercial El Teler.